Un edifici és un petit ecosistema on conviuen milions d'espècies. Entre elles, una que he estat estudiant durant molts anys, coneguda com Conchi Espaser, o més vulgarment com la Conchi de tu madre. La nostra Conchi està dormint la siesta quan un soroll intimidatori la desperta. Hola, Conchi. Qui truca a la porta a l'hora de la siesta? Anem, Lucy. El Pau és un gran enemic de la Conchi de tu madre. M'has despertat. El Jordi m'ha dit que vingui. M'has despertat. La Conchi, a causa de la falta de son, recorrerà als seus atacs més primitius. Mama! Us calma en veure la seva cria. Veus com no havia d'anar jo a dir-li? Feia molt que no feies això. Em provocaràs un trauma infantil. Està boja. El metge diu que no ho està. Jo dic que sí, sóc psicòleg. És que t'ho diu molt, Pau. Per què vens a casa meva? El Pau t'havia de dir que la seva mare ha organitzat un dinar familiar. Doncs quin pal. La Conchi observa el seu nou entorn i veu una cosa que no li agrada. No tinc lloc. No hi hem pensat, has de portar cadires de casa teva. No fa falta. Per què a mi? Perquè eres al meu costat. Però porta't una cadira. Nen, tinc 70 anys, puc fer el que em doni la gana. Parlàvem de que acabava de conèixer el Tula. Sí, Conchi, tu hermano es muy simpático. Saps de què treballa aquest? Fent abraçades. Mama, pots venir un moment al lavabo? No. Sí. La Conchi no entén què passa i segueix la seva cria en busca de respostes. Mama, què és aquell numeret que estàs muntant? Fill, se'n diu d'una conversa. Se'n diu ficar-te amb tothom, o pares o marxes. Com pots pensar això de mi? Jo marxo. La Conchi, desorientada, va buscar refugi al seu segon cau. Què vols, Conchi? L'Oli m'han fet fora d'un dinar familiar, em puc quedar amb tu. Anava a una festa al pis de la Flora, veus? Hola a tots! Quan comença la festa? Ara.